el Trencanous està basat en el clàssic conte de Hoffman, de la història del Trencanous, d'aquests dos nens de la Clara i en Fritz que reben uns regals en vigílies doncs, de les festes de Nadal i de totes les aventures doncs, que amb ells els hi passen. I a través d'aquesta història, que és un clàssic dels contes de Hoffman i que se n'han fet múltiples ballets, el cas del ballet de Tchaikovsky, i se n'han fet múltiples versions, el que hem fet ha estat una adaptació d'aquest Trencanous i en aquest viatge del Trencanous amb els nostres amics, doncs, durant aquest viatge el que es troben doncs, són danses de Catalunya. I aquestes danses de Catalunya són les diferents propostes doncs, que fan les diferents seccions del Marboleny Escola. O sigui, es tracta d'un conte explicat i d'un conte ballat. A partir d'un conte clàssic, doncs, una adaptació amb les danses tradicionals que treballem habitualment en les diverses seccions de Marboleny Escola. De fet, el Trencanous la idea inicial del Trencanous no ha sigut tant donar-li molt de rodatge amb actuacions. De fet, el Trencanous va ser la proposta del curs passat de les diverses seccions de Marboleny Escola, on a més de treballar danses tradicionals, el que intentem és a la mainada donar-los una formació corporal integral de moviment, de rítmica, de dansa, de música, i la dansa tradicional, evidentment, hi és la raó de ser, perquè és la nostra raó de ser de Marboleny. Però, en tot cas, des d'una visió més integral de l'educació del cos, no tant anem a fer un repertori de danses amb nens. Llavors, això va ser una mica el resultat del treball de l'any passat, i el que ens va fer il·lusió aquest any doncs, era presentar el Trencanous a la comarca i quin lloc millor que fer-ho doncs, que el Teatre Principal d'Olot. I per tant, si bé la vocació no és fer moltes actuacions, perquè entenem que amb la mainada el prioritari és la formació, a diferència del cos de dansa, que sí que ja fan moltes actuacions, llavors sí que ens ha semblat també important doncs, que la comarca pogués veure aquesta proposta, que de fet és la que molta gent ja va veure l'any passat en el fi de curs de la temporada passada. Estem parlant de 200 nens que ballen. Estem parlant en aquest cas, el Teatre Principal d'Olot, i podrem veure totes les seccions de l'Esbart Marboleny. O sigui, el Marboleny Escola, el Marboleny Jove i el Cos de Dansa. I quan parlem de Marboleny Jove estem parlant de dos grups, Barretines i Marboleny Jove pròpiament dit, i quan parlem de Marboleny Escola estem parlant de 5 grups, o sigui que veurem 200 nens desfilar per l'escenari i 200 joves interpretant danses incloses en aquest recorregut que el príncep Trencanous doncs, fa a la Clara en aquest somni màgic que té per aquest país meravellós, que en aquest cas adaptat al nostre Trencanous, aquest país és Catalunya. Bé, hi ha el compte compta amb una narradora, amb la Dolors Arquer, que ella és contista i que, per tant, té la tècnica d'explicar contes i d'explicar-ho, a vegades sota l'aparença d'explicar-ho als infants, és un conte explicat a totes les edats, i sí que durant el guió d'aquest recorregut que fan els nens, doncs sí que hi ha picades d'ulleta a l'actualitat actual, però en tot cas el que pretén és presentar les danses d'una manera desenfadada, donant informació de les danses, però fent-ho d'una manera doncs, escènica, i per tant sí que hi ha algunes picades d'ulleta a fets actuals de que passen en aquest moment al país i que una mica així transversalment surten en el Trencanous. Teatre Principal d'Olot, el diumenge 30 de març a les 5 de la tarda. Una sola representació, sí, esperem que el teatre estigui ple, encara sabem que encara hi ha entrades, encara la gent pot anar al mateix teatre o bé per internet, els preus són molt i molt i molt i molt populars, molt i molt i molt econòmics, per tant el tema del preu no ha de ser una... Jo crec que és una bona manera de passar el diumenge 30 de març a la tarda al Teatre Principal d'Olot. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.